Ha vingut la tardor, aquell temps en què les fulles cauen, en què els malalts s'entristeixen, sentint l'esfollament de certa cosa viva, que se'ls hi va desmaiant al cor. El vent, al passar per les arbredes, sembla que murmula paraules, de les quals se deixa mig endevinar el sentit fatídic per la llur trista entonació i per l'esgrogaïment que produeixen a totes les plantes. De vella nit s'ouen cruiximents estranys. La naturalesa gemega i decau, i jo estic en què no és pas el fred el que l'atueix, perquè més freds són els dies en què l'ametller floreix somiant la primavera, i tant o més fredes les hores de l'abril en què tot somriu d'esperança. No, no és pas el fred. És una mena d'amor que passa per la terra obeint a un ritme anyal, per l'estil que passa periòdicament la son sobre els nostres ulls. El Dia de la Memòria, que se celebra avui, vol ser un record que neix amb recordant el nostre poeta Jacint Verdaguer, que va morir el 10 de juny. Per tant, un bon dia vam decidir que crèiem que era oportú que cada 10 de juny, adaptat a vegades a un diumenge posterior o anterior, depèn de les circumstàncies, doncs se l'anéssim recordant els nostres poetes, els nostres escriptors, i que van fer tant i van lluitar tant per salvar la nostra llengua. En Verdaguer i molts d'altres va començar la Renaixença, i molts prosistes i molts poetes van deixar obra escrita que no tenim d'oblidar mai. Llavors, aquest Dia de la Memòria, avui vam demanar fa ja mesos, aviam si el volíeu celebrar a Sant Climent de Llobregat. L'acollida va ser extraordinària i aquest fet ens honora a tots els que treballem pel Dia de la Memòria. Moltes gràcies.
No cal dir que un país per fer-se necessita homes i dones que donguin el millor d'ells mateixos, no? I això és el que necessitem avui, donar tots plegats el millor que tenim pel nostre país per construir-lo com cal, amb pau, amb justícia, amb llibertat. Només ara voldria posar l'accent en aquest fet de que hem estat capaços, gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament, gràcies a la col·laboració de les entitats, també les entitats pròpies d'aquí Sant Climent, però també les entitats de fora han vingut de la Coral La Igualtat de Gavà, han vingut cantaires de diferents llocs de Catalunya, de la Coral Poble que Canta, i per tant aquest fet vol dir que no estem sols, sinó que sempre al nostre país som comunitat, no? En aquest sentit, l'agraïment a tots. Vull donar aquest agraïment a tots els que ho heu fet possible i també l'agraïment a tots els que heu vingut, tant climentons i climentones com tots els que heu vingut d'altres indrets per compartir aquest dia amb nosaltres. Bon dia a tothom i bon sol i benvinguts a tots, tant climentons, climentones, com els que haveu vingut de pobles d'arreu de Catalunya. Quan em van parlar de fer una petita presentació i benvinguda del poble, ja fa uns quants anys, l'any passat, quan fèiem el Dia de la Memòria a la porta de l'església, fèiem com un acte cultural i que es basava en la tranquil·litat, com comentava, la pau i la cultura, sobretot. Ara comentava en Josep Maria que la Renaixença, m'ho sento, és una època que jo la denominava com a floral, de creació, i que possiblement temps abans, que eren temps d'obscurantismes, temps tancats, van fer canviar i van fer creació, van fer país, van fer terra, van fer poble. Jo crec que ara estem en aquest temps, en temps d'anar cap a la llum, cap a una nova renaixença, cap a un nou país. Quan llegia el Dia de la Memòria ens deia: honorem a tots els homes i dones que han lluitat per la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra identitat. Els pobles, la terra, els països, la fem entre tots nosaltres. Des del mercat de pagès que tenim aquí davant i que trobareu unes cireres espectaculars, la gent que pren l'ombra cada dia a la plaça, els nens que juguen, tots posem el nostre granet de sorra i jo crec que això no ho hem d'oblidar-ho. Visca Catalunya! Viva!
vaig silent treballant, tot plorant. M'ha traït Blancaneu i en la nit del cor meu xiscla fi desespert. No sé on vaig, se m'endú com un raig de vent cru. Aspa horror de dolor, l'alba ha vist mon cos trist. Som una nació, volem la independència, nosaltres decidim. Volem la independència, som una nació, volem la independència. Nosaltres decidim. Volem la independència, som una nació, volem la independència. Somieu, esclar que sí. Somiem constantment. Espereu massa, esclar que sí. Hem après a esperar i ho esperem tot. Voleu massa, esclar que sí. Volem massa, més, tot àvidament. Teniu massa pressa, i esclar que sí. Caminar, arribar, recomençar, tenim pressa, molta pressa. Somieu. Sí, inevitablement el somni d'avui com una possibilitat del demà. Espereu massa, esclar que sí, i no ens fa vergonya ser esclaus de l'esperança. Voleu massa, esclar que sí. És el nostre dret rabiós i encara més el nostre deure. Per això, si mai us diuen, si mai us gosen dir somieu, esclar que sí. Constantment, somient sempre. Si ens diuen espereu massa, esclar que sí. Hem après a esperar i ho esperem tot. Si ens dieu voleu massa, esclar que sí. Volem massa, més i tot àvidament. Si ens dieu teniu massa pressa, esclar que sí. Caminar, arribar, recomençar. Sí, tenim pressa. I que si triga gaire trobarà sols un ninot.